Fa uns 7 anys que treballem en fruits frescs, sí. És un gust treballar amb ells, no tenim problemes sempre que nosaltres responguem amb la qualitat i sempre ho intentem fer. És una finca que la portem bastant de manera artesanal, el qual és més laboriós però també és més gratificant. El producte nosaltres considerem que és més bo. Per exemple, la pol·linització la fan les abelles, se fa tot a mà, tant l'aclarir com el collir, com el triar. Quan s'acaba la producció no l'allarguem, o sigui, acaba el seu període de maduració, ja diem s'ha acabat, no intentem amb cap fitosanitari dels que s'han inventat últimament, que prolonguen la vida dins a les càmeres del kiwi. No ens interessa entrar en aquest tema perquè no volem mermar la qualitat del nostre kiwi. El nostre kiwi està al punt de sucre quan el venem i com que el venem a proximitat podem apurar-ho a l'hora de collir i collir més tard, hi ha més sucre.